valoració positiva, perquè ja estem, o sigui, estem dintre, però bueno, que quedat a poquets eh, votos per ficar-nos eh, dos representants. O sigui que ha sigut, bueno, quasi, quasi dos. Aquesta és la valoració. Doncs clar, ja. si som un, clar, si fóssim tres, quatre, vale, però un, doncs, bueno, aquí es tracta de treballar i, i fer el millor possible. Tot això s'ha de preparar encara amb l'equip i s'ha de, bueno, s'ha de preparar simplement.